Són vostès qui ens han de fer l'entrevista? No. No, som entrevistats, també. I quins entrevista? De debò, aquests jocs són... Però bé, qui jugues? Amb el que paga aquesta gent, si m'ho demanen, els ballo sobre la taula l'himne de Suècia. I ara podeu estar mentint tots dos. I ella també. No, si ella ha mentit, tu també mentiràs. Si ella ha mentit, era el seu problema. Per què he de mentir jo si menteix ella? Perquè t'afegeixes a la seva mentida per enganyar-me a mi. Aquests conflictes, segons com evolucionin, tenen una translació directa al rendiment laboral. Que bé que parles. Es nota que has estudiat a la privada. No, potser no, potser no es dic que mentida. Però si ell s'ha adonat que ell menteix, creurà que tu també has mentit i s'afegirà a la teva mentida encara que no sigui mentida. Chaval, t'estàs embolicant. El que diu aquí no us interessa. Ni a vosaltres, ni a ells. Que no sé com collons se n'han enterat, hòstia! Potser han parlat amb tu, t'han explicat el procediment i t'han demanat que et preparessis... una quarta. Que estem en un despatx de la Diagonal, no en una novel·la de l'Agatha Christie. Hòstia! Eh! Som els amants del dia, et fot una cara! Tranquils, home! Si no pares! Per favor! De coses que no les passo! Collons, quin serial! No, senyor, si ell no és el que dic que és i vosaltres sabeu que menteix, em mentireu a mi per mantenir la mentida! No pensis tant, que ja es veu que no hi estàs gaire acostumat. Estic intentant aclarir-me. Ja t'ho aclareixo jo. Si jo mentís, si jo fos l'impostor, ja sabria que ell treballa en un laboratori. Perquè he fet unes quantes entrevistes per arribar fins aquí. Aquest sistema de selecció és... molt graciosos, molt graciosos!